Anem a fer una pràctica de passes de bàsquet. Per favor, Jordi, voluntari. Començarem per el passe de béisbol, que va per ahí dalt. Això és, el passe de pic, estirant els braços, el passe picat, per damunt del terra, i per últim, per damunt del cap. Utilitzarem un pas per donar-li impuls i força a la trajectòria del baló. Molt bé. Necessitaré a 4 alumnes, per exemple, a 2 d'ells, Jordi i Rubén, faran de jugadors i practicareu tots aquests passes en l'ordre que vosaltres vulgueu. Aneu fent les passes i manejant-se per l'espai, val? I vosaltres dos sereu els avaluadors. Ahí teniu una fitxeta. Per exemple, teniu que observar. Si en el passe de pit el jugador realitza el passe a l'altura adequada. Recordem el que he explicat, el valor és, per això es diu passe de pit del pit. No pot eixir d'ací baix, no pot eixir per allà dalt, i vosaltres simplement teniu que observar els vostres companys quan realitzen el passe una o dues vegades, observar si ho fan correctament i indicar-ho. Val? Bé, comencem. Les observacions, xics. Més o menys, esteu indicant. Quan ho tingueu més o menys, m'aviseu i canviem els papers, val? Ja? Molt bé. Molt bé, xics, moltes gràcies. Ja tenen les vostres observacions. Ara realitzaríem l'exercici de la mateixa manera, però els observadors passarien a ser Guillermo, Jordi i Rubén, i els jugadors passarien a ser Míriam i Jordi. Val?